Uala! Ostres! Mercè? Mercè, què estàs aquí dalt? Mercè, m'escoltes? Heu vist això? És una passada. Mireu, han sortit núvols a la sala infantil, núvols d'històries. A més, una finestra també! Jo no havia vist mai una... I a més, un arbre. Un arbre ple d'històries. Un arbre, jo no penso pujar avui, em quedo aquí a llegir històries. I us convido a baixar a tots els pares, a totes les mares, a tots els avis, les àvies, els tiets, els cangurs, les cangures i fins i tot els germans grans, les germans més grans encara, a venir a explicar històries aquí, a sota d'aquest arbre. I a més, quan he arribat aquí, he pensat, uah, sé una llegenda, és una llegenda superxula d'un arbre com aquest, d'un boabab. Diuen i expliquen que fa molt i molt de temps el creador de tot el món va donar un arbre a tots els animals. Cada arbre tenia un animal. I cada animal tenia un arbre que el plantaria i el faria créixer. I així la humanitat estaria plena d'arbres, com ho està ara. Però diu que el creador de tot el món va explicar a tots els animals com els havia de plantar. Tots van escoltar bé, menys un. La hiena. La hiena que va agafar l'arbre, se'l va endur directament a casa seva i va dir jo no necessito saber com es planta, ja ho sé fer sola. I en lloc de plantar-lo per les arrels, doncs el va plantar per les fulles cap per avall, el va tapar ben tapat, i a dalt de tot hi van quedar les arrels. I diuen que aquests arbres encara persisteixen en els anys, i són els boababs. Boababs com aquests, que a l'Àfrica en està ple. Jo aquest estiu i la Mercè hem anat a l'Àfrica, oi que sí, Mercè? I allà, a sota dels grans boababs, hem escoltat històries. Històries que els avis explicaven als pares, que els pares explicaven als nens i que els nens explicaven als veïns. I així, les històries no es perdien, igual que aquesta sala. Una sala preparada, perquè tots vingueu a escoltar històries, perquè tots us expliqueu històries, perquè tots i totes pugueu gaudir d'un lloc màgic en aquesta biblioteca. Veniu, us hi esperem. Adéu!